La Guàrdia Civil ha detingut a Sa Pobla un home de 48 anys com a presumpte autor de 6 robatoris a domicilis i negocis. L'home és molt violent i no dubtava a agredir qui el sorprenia robant. Dimecres de la setmana passada va entrar a una casa i va agredir el seu propietari perquè intentava impedir el robatori. Era un ancià que va haver de ser traslladat a l'hospital d'Inca. L'endemà, el detingut va entrar a un bar i també va agredir-ne el propietari. La Guàrdia Civil havia muntat un ampli dispositiu per localitzar-lo i finalment ha aconseguit detenir-lo. Ja ha passat a disposició judicial. L'han enviat a la presó.